El Crit del Sant Sepulcre és una peça destacada d'aquesta col·lecció, atès que és el crucificat més antic que se conserva a Mallorca. Com el seu nom indica, prové de la desapareguda capella de Santa Maria del Sepulcre, ubicada a Ciutat, i que ja se documenta en el segle XIII. Aquesta capella, ubicada entre els carrers de Can Cavalleria i de la Concepció, fou esbucada l'any 1843. Es tracta d'una escultura de fusta policromada d'estil tardoromànic que representa a Crist crucificat en 4 claus, com és característic d'aquesta tendència. Podem veure els trets d'aquesta tendència, per exemple, a la pròpia figura, que se representa molt hieràtica, és a dir, manca de moviment, així com també amb un estudi anatòmic poc acurat. Fixeu-vos, per exemple, en el tors de la figura, que és llis, en les costelles poc marcades, així com també amb els braços i les cames, que són prims, rectes i estirats. També presenta certa desproporció del cap respecte del cos, és a dir, el cap és una mica gran. Pel que fa als detalls de l'iconografia, podem veure, com és habitual, que Crist porta un drap de puresa i sobre el cap una corona de merlets per ressaltar el seu paper com a rei de reis. Fruit de la seva devoció popular, se li va aplicar una capa de plata en els peus per evitar el seu desgast. Podem veure que és una peça de reduïdes dimensions, que fa aproximadament mig metre d'alçada, cosa que se pot relacionar amb el seu origen, ja que aquesta peça no fou feta a Mallorca. Per les seves característiques, se considera una obra de producció catalana-aragonesa, amb una cronologia d'entorn al primer terç del segle XIII, prèvia, per tant, a la conquesta de l'illa. És per això que se considera portada pels repobladors a Mallorca. En al·lusió al seu petit format i en el sobrenom que ha rebut com a Crist de les batalles, s'ha pensat en el seu paper com a Crist estendard emprat durant la conquesta de 1229, atès que es tractava d'una guerra contra l'infidel.